premis també se celebrin i a més en aquests moments que es pugui retransmetre a través d'Instagram. Per tant, també gràcies a Inventar. I finalment, el que dèiem, no? Gràcies a l'Escola Horitzó per tot el que ens ensenya i ens ajuda a vosaltres com a 15 alumnes, els alumnes que tenim en aquests moments a l'escola i també a l'equip de mestres que per nosaltres és un orgull d'estar aquí i de poder compartir amb vosaltres aquesta festa. A continuació, la senyoreta Montserrat, com a presidenta del jurat, us vol dedicar unes paraules i l'escoltarem atentament. Bona tarda. Evidentment hi ha coses que us semblaran que es repeteixen, però que jo crec que també les haig de dir. En primer lloc, voldria enviar als membres del jurat que avui no poden ser aquí les gràcies per tota la seva dedicació i estima cap a l'Escola Horitzó. Ells, alhora, us fan arribar sinceres felicitacions a tots els seleccionats, els premiats i els mestres. També vull tenir un record especial per als pares d'aquestes dues promocions, donant-los les gràcies per haver-nos deixat col·laborar amb l'educació dels seus fills. Demano un aplaudiment molt sincer a tothom, mestres, alumnes, pares, per l'esforç que ha comportat la pandèmia. Però com deia Joan Salvat Papasseit en un dels seus poemes, res no és mesquí, perquè la cançó canta en cada brica cosa, avui, demà i ahir. En els petits de l'escola que ens esteu veient des de les vostres aules, voldria fer-vos arribar el meu consell, que llegiu molt i escriviu tot el que penseu, somieu, desitgeu i visqueu. I finalment, a tots els que ja heu començat una nova etapa i amb els que el curs vinent l'iniciareu, que tingueu il·lusió, sort, salut, esperança i amistats que us ajudin a créixer en harmonia. I ja acabo, perquè com deia Carles Duarte en el seu poema Silenci, tot és un i és divers. Hi ha l'Helena de lluny, mentre espera el retorn, i la veu que no pot ajudar-se. Bona tarda. Moltes gràcies, Montserrat, per aquestes emotives i entenedores paraules. Desitgem que aquests premis, com deia en paraules del senyor Joan Salvat Papasseit, els puguem seguir celebrant ahir, avui i no. Ho he girat, però que puguem continuar fent aquesta celebració. Ara, a continuació, sí que passarem a valorar i reconèixer els vostres treballs. En aquest cas, començarem per la 18a convocatòria, que és la que correspon al curs 2018-2019. Tenim dues convocatòries, començarem per la 18a i continuarem per la 19a. I reconeixerem aquests escriptors i investigadors joves, que aquest era l'objectiu, no? Quan la senyora Montserrat i el senyor Josep van fundar aquests premis, volien reconèixer aquests treballs com a escriptors i investigadors joves. Per tant, us agrairíem que de manera que us anem citant us poguéssiu anar pensant a recollir aquest reconeixement. Començarem per la categoria de creació literària. Farem entrega d'un diploma pel mèrit de participants en els següents alumnes. Àlex Aquilina. Carlos Corralda, Clara Zamar
us mereixeu aquests aplaudiments. A continuació, el jurat ha seleccionat com a finalistes de creació literària els següents treballs i vindran a recollir un diploma, però també ens plau donar-vos un llibre de la col·lecció Petits Plaers, que és d'Edicions Viena. Les Edicions Viena ens satisfan molt dir que és l'editorial d'una antiga alumna de l'escola i, per tant, encara ens és més goig per nosaltres poder donar-vos aquests llibres d'aquesta col·lecció, d'acord? Per tant, venen a recollir els premis amb la creació literària GIP en els esdeveniments de Víctor Ayala Casas. De Mar Barril Tomàs. Records de Carles Larriba Pérez. Marina de Paula Pérez Pujol. Somrius de Mariona Sindreu Ginesta. Finalment, el jurat ha seleccionat com a primer premi de creació literària el següent treball. Ve a acollir una targeta regal per bescanviar la llibreria Ona i el diploma commemoratiu per ser una creació molt ben escrita, interessant, ben documentada històricament i per la seva riquesa lingüística, així com per unes bones descripcions i diàlegs. Isala de Jordi Calafina Arquesa. Enhorabona a tots i en especial a en Jordi. A continuació, donarem els premis a la categoria de treballs d'investigació. Fem entrega del diploma als treballs dels alumnes següents: Àlex Aquilina, Marta Lloc, Marc Freixedes, Carles Larriba, Òscar Martiu, Jordi Molina, Arnau Palau, Carlos Torralba, Claresa Amat i Alina Esmislava. Pol Arroyos, Júlia Villoc, Eura Quartero, Anna Espert, Guillem Mayor, Sheila Ramon, Jaume Rivera, Enric Rius i Alexia Vidosa. Felicitats, Sergi Maluques. A continuació, el jurat ha reconegut el mèrit com a finalistes en aquesta categoria de treballs d'investigació els següents treballs. També els hi faré l'entrega del diploma i del llibre de la col·lecció Club Victòria d'Edicions Viena. Ferris Pizza, de Ferran Paz Marès. Una zona desconeguda de Barcelona, de Víctor Ayala Casas. Que mi nombre no se borre en la història. Estudi comparatiu del paper de la dona a la postguerra amb el de l'actualitat, de Mar Barril Tomàs i Elena Blanco Lozano. El príncep del desert, petroli, religió i armes, paral·lelisme entre el príncep de Maquiavel i l'economia política al Pròxim Orient, de Jordi Calafí Franquesa. Aquest treball d'en Jordi va estar premiat també en el Premi Recerca Jove i, per tant, ha estat finalista però no podia estar premiat en els nostres Premis L'Horitzó, d'acord? Per tant, enhorabona per doble, Jordi. Sentiment anglès, estudi del sentiment en la poesia catalana i castellana a principis del segle XX, de Sara Niña Sánchez. El secret del conte de fades, estudi dels contes de fades, interpretació infantil i psicoanàlisi de Mariona Sindreu Ginesta. Enhorabona, nois i noies. I finalment, el jurat ha atorgat el primer premi i vindrà a recollir una targeta regal per bescanviar la llibreria Ona i el diploma commemoratiu
coneixement de Paula Pérez i Pujol. T'has quedat sorprès? Doncs felicitats, tu mereixes. Molt bé, enhorabona a tots. A tots i a totes, premiats, finalistes i participants. I ara hem acabat la 18a convocatòria i passarem a la 19a convocatòria. I farem exactament el mateix. Primer valorarem aquests treballs de creació literària i després els treballs d'investigació. D'acord? Doncs vinga, va, ens hi posem. En la categoria de creació literària farem entrega d'un diploma com a mèrit de participant a l'Anna Espert, al Ferran Paz, a la Xènia Ramon i a l'Enric Rius. Com a finalistes de creació literària, vindran a recollir el diploma i aquests llibres de la col·lecció Club Victòria, que a més heu de tenir en compte la il·lustració que tenen aquests llibres i que segur que trobareu aquella inspiració per poder-ho llegir. I alguna relació potser amb el contingut fins i tot del llibre. D'Edicions Viena. Vivint un malson de Pol Arroyós Elias. Les coses no sempre són el que semblen, de Júlia Villot La Vila. La porta, hi ha la Marta. Marta, pots venir a recollir el premi de la Júlia, et sembla? La felicito per la nostra. La porta, de Jaume Riera Salicú. Impreventible, de Alexia Liosa Constançó. I finalment, el jurat ha seleccionat el primer premi de creació literària i també vindrà a recollir aquesta targeta regal i el diploma commemoratiu per una narració molt ben escrita, per una interessant i bona temàtica i amb un nivell de maduresa important. After Spears de Eure Quartero. Doncs enhorabona Eure i enhorabona també a tots. Ja queda poquet, queden els treballs d'investigació de la 19a convocatòria. Donem-vos a veure-us contents i de veure-us aquí a l'escola, en una situació com la que hem viscut. Perquè aquests premis, recordeu que els havíem de celebrar l'any passat i que pel confinament, com ens ha dit també la Santa Montserrat i tot el que vam viure, doncs no vam poder-ho reconèixer. I per tant aquest any, malgrat la distància que estem tenint en aquests moments i les precaucions, doncs podem gaudir d'aquests minuts tots junts. Doncs en la categoria de treballs d'investigació us fem entrega del diploma als següents alumnes que vau presentar el vostre treball d'investigació. Pol Arroyós, Júlia Villot, Eure Quartero, Anna Espert, Xènia Ramon, Jaume Riera, Enric Rius, Simón Cararac, Margarita de Llopart, Elena Toda, Valentín Barone, Pol Viera, Mar Roca, Lola Ieste i David Zafra. Molt bé, enhorabona, nens i noies. El jurat ha reconegut com a mèrit de finalistes en aquesta categoria els següents treballs. També vindran a recollir aquest llibre de la col·lecció Club Victòria d'Edicions Viena i el diploma corresponent. Barbie, Geometria, Moda i Dona, de Carlota París i Vázquez. I La batalla de Belge, d'Alexia Liosa Constançó. I finalment, ara sí, ja anem acabant l'entrega de premis. El jurat ha atorgat el primer premi de treballs d'investigació i vindrà a recollir el reconeixement corresponent a un treball que està molt ben estructurat
sobre el medi ambient, que és un tema que ens ha de preocupar a tots i que ens hem de sentir implicats davant de la societat que formen part i posar-hi el nostre granet de sorra, per una bona experimentació que va fer, així com unes bones referències teòriques i importants fonts d'informació. El treball d'investigació és l'efecte dels plàstics, menys plàstics, més vida, de Ferran Pas Marès. Enhorabona, Ferran, i enhorabona a tots i a totes. Bé, nois i noies, hem intentat agilitzar-ho i perquè també ens fos breu el fet de poder reconèixer-ho tots, però aquí ha arribat al final. Gràcies una vegada més, com hem dit abans, també la senyora Montserrat ho ha volgut deixar molt clar. Gràcies a les famílies, gràcies a vosaltres, antics alumnes, els alumnes que estan a la nostra escola seguint-nos en directe per l'Instagram de l'escola. Segurament potser també ho penjarem en algun altre canal en el moment que s'acabi aquest acte. A tots els mestres que ens han acompanyat en aquest acte i evidentment poder-nos retrobar presencialment tots plegats el proper curs, que serà ja la 20a convocatòria dels Premis l'Horitzó. I això de donar aquest orgull de pensar de dir que el desig del senyor Josep i la senyora Montserrat es porta a terme any rere any i això ens ha de honor. Per tant, nois i noies, esperem retrobar-nos i donar-vos molt bona tarda, que passeu tots i totes un bon estiu, unes bones merescudes vacances d'estiu a tots plegats pel treball que heu fet i pels estudis que esteu fent en aquests moments i tots els reptes que us estan posant per anar superant al llarg de l'any. D'acord? Per tant, moltes gràcies, Joan. Vol dir alguna cosa, senyora Montserrat? Només els que us heu examinat de selectivitat, doncs sort, que la tindreu i si no il·lusió per tirar endavant, que res es fa un